Va? No, Scar. Scar, no... No sé què em passa. Últimament jugo 10 minuts i ja no tinc ganes. T'he jugat tu. Què et passa? No sé, potser és l'edat o potser és que tinc una crisi, però... Tu vius les coses com abans? Però si tu plores al cine. Com? Vas, igual, juguem. No, però per exemple, pensava... Ahir, no, vaig arribar a casa i pensava... Titanic. Bueno, jo vaig plorar amb Titanic. Però no només plorar, no? No sé, el DiCaprio. Si jo el que vaig sentir pel DiCaprio és que ja no... Home, jo amb el DiCaprio tampoc no... No és el DiCaprio, és que és tot, no? O sigui, és una cançó, un llibre, no? Això que et passa aquí és que ja no em passa. És que a més ningú t'avisa, no? Si quan ets nen ningú et diu, vigila, que això dura poc, això s'escapa. Això és una idea per una cançó. No és una cançó, Dani, no, tot és una cançó. Estic explicant per què, no sé, perquè és una cosa que m'està passant, però... No vas igual, si tampoc et vull atabalar. Va, juguem, perquè...